I bon ambient i música també a la presentació de la 5a edició del Festival Sueños de Libertad. Els assistents gaudiren de les actuacions de Riser Jam, Paco Fernández i Los Vinagres. Sens dubte, un bon tast del que aquest festival, que combina música, art i gastronomia, oferirà el proper mes de maig. Les entrades ja les podeu comprar a través del web del festival.